l'acord entre Partit Popular i Convergència i Unió torna a ser-hi de nou, la connivència és absoluta i el resultat inicial del que tenim ahir és que la proposta de noves retallades, el tercer paquet de retallades del govern Mas, té el total vistiplau del govern espanyol i que conjuntament Partit Popular i Convergència i Unió han donat el cop més fort de l'estat del benestar a casa nostra en els darrers anys. La reunió d'ahir ens confirma que el retrocés ja és imparable i que, per tant, han malmès aquest minso estat del benestar ja amb unes dimensions considerables i que la connivència per fer-ho, l'estratègia per fer-ho, és conjunta i és total entre els dos governs. No es pot entendre d'una altra manera del resultat d'ahir, de la submissió del govern català a l'hora d'aplicar els decrets de la retallada en educació i salut del govern espanyol, mentre Mas ens explica que batallarà per un pacte fiscal i ens enarbola la bandera d'una hisenda pròpia, el mateix dia el seu conseller d'Economia està a Madrid acatant els decrets que retallen l'estat del benestar, acatant l'estratègia espanyola del dogmatisme de l'austeritat i no practicant ni plantejant cap alternativa. Per tant, probablement qui millor defineix l'actitud del govern de la Generalitat és el propi president, i el citaré amb ell, quan diu que no ens hem de fixar en el que diu, sinó que ens hem de fixar en el que fa. Perquè amb el que diu el president Mas ens entreté com a país, però la realitat és que el que fa és completament diferent. I el que fa és que els seus consellers apliquen dogmàticament i sense ni una esquerda la política d'austeritat i de retrocés de l'estat del benestar que el Partit Popular imposa per la via dels decrets. Com ens pot defensar 1.500 milions més de retallada en serveis públics i no assumir que hi ha d'haver també qui des del benestar, des de la riquesa o des del patrimoni contribueixi també en aquesta situació per la via de la recaptació i per la via de la fiscalitat? I creiem que és prou important com perquè sigui el president i no només el conseller d'Economia qui faci aquestes explicacions en ple. Així ho vàrem proposar en el Parlament, així ho hem proposat a la resta de grups i em sembla que estem en disposició de dir que tindrem la majoria suficient per fer comparèixer el president si és que no és ell i no surt d'ell la necessitat de venir al Parlament a explicar-ho.